El so de les tabaleres entrant a una plaça de la Font del Lleó ben plena de públic, en aquest cas amb tothom assegut. Només falten les paraules del narrador i la invocació perquè arrenqui el concertari. Que la nit envaeixi el món. La música pròpia de la festa de l'Escaldàrium, composta per Ramon Soler i arranjada per Andreu Brunat, pren tot el protagonisme en el concertàrium. L'acte és una evolució de l'Escaldàrium de cambra que es feia els anys anteriors i narra la llegenda del sorgiment de l'aigua termal a partir de la lluita entre el bé i el mal, però en aquest cas sense foc ni aigua. I és normal, no? I aleshores és un espectacle en el qual hi ha totes les músiques de l'Escaldàrium en una versió que és una fusió entre l'Escaldàrium gran, diguem, i a l'Escaldàrium de cambra, és un mix, més algunes coses que anem afegint cada any perquè una mica donar-li personalitat pròpia. Aquest any, per exemple, hi ha un número 9 que és cantat. I aleshores això està combinat amb la narració de la llegenda. Sí, hi ha cada capítol, cada estada de la llegenda, doncs hi ha la música corresponent. El concertàrium va néixer l'any passat quan l'Escaldàrium no es va poder fer per la pandèmia i ha guanyat entitat en aquest Escaldàrium de represa postpandèmia. S'incorpora com a aperitiu la setmana abans de la gran festa i se suma a un programa d'actes que creix any rere any. Sempre la voluntat és d'anar creixent, que la festa vagi creixent també, i anar incorporant novetats, d'acord? Vull dir creixent. Per exemple, aquest any s'ha fet les noves màscares de les bruixes, s'ha fet aquest acte del Templàrium, hem augmentat la programació musical del Parc de Conrius. Aquesta és la nostra voluntat d'any rere any doncs, anar posant alguna novetat o perquè la festa doncs, vagi agafant múscul. L'Orquestra del Foc i l'Aigua tornarà a reunir-se dissabte que ve en l'Escaldàrium.